Continuem en 3D i esta vegada anem a parlar amb Fran Ferri, el síndic del grup parlamentari Compromís a les Corts Valencianes. Ell és una persona que ve dels moviments socials, que ve de l'activisme LGTBI i ha vist com sent diputat i a més síndic s'han aprovat lleis molt importants per a estos col·lectius. Hola Fran, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Pues muy bien, encantada de estar así en tú, una compañía y amiga de trayectoria, de grup parlamentari, y ahora pues bueno, entrevistar per tu una meravella. Bueno, esperem que os siga y que pases un ratet a gust en 3D, en esta sèrie d'entrevistes que estem fent sobretot de cara al Congrés del Bloc i per testar un poquet com està la política valenciana. Pensant precisament en com està la política valenciana, jo crec que estem en una legislatura en la que en el Parlament valencià hem vist l'entrada de l'extrema dreta, tenim un govern amb un nou soci, a més n'hi ha un PSOE que està reforçat, un govern de progrés que s'escapa per poques vots d'un govern de retrocés. No sé com esteu vivint totes aquestes coses en el grup parlamentari i com estàs vivint-les tu. Bueno, pues jo que porta ja 3 legislatures, no? Una en l'oposició, una altra en el primer govern de canvi i ara en este, i jo ho estic vivint pues, molt semblant al que vaig viure en la segona legislatura, no? En aquest govern de canvi. El que passa és que sí que és cert que en aquest moment partíem d'un moment, diguem-ne, un moment de trencament amb un règim del passat. Ara ja és una nova legislatura en la que és un poc continuar amb el que ja havíem començat en el 2015, però sí que ja d'alguna manera n'hi ha algunes sinergies i alguns vicis, no?, que estan ahí, que se generen més friccions entre els grups que formen part del Botànic, i crec que aquesta legislatura un poc gestionarà això, no?, per a que el Botànic continuï rodant, però sobretot nosaltres som més garants de defensar allò que el govern està fent, som més garants de buscar que es complisca allò que hem pactat en el Pacte del Botànic, no?, perquè moltes vegades el Pacte del Botànic tampoc és una cosa que tots ens fiquem d'acord de seguida, no? Són coses que s'han de negociar durant molt de temps i has d'estar vigilant de que es complisquen perquè clar, potser algun grup dels 3 que formen el Botànic no estava molt d'acord amb una proposta i has d'estar damunt per a que es complisca, també aportar idees. Jo crec que això s'ha vist molt en la llei del joc, en la que des del grup parlamentari Compromís han aportat moltes idees per a millorar-la respecte al que havia de ser una proposta inicial. L'hem fet una llei molt més integral que tracta l'addicció al joc. Era una llei molt d'Hisenda, perquè de fet ve d'Hisenda i tractava molt del tema de tributs, del tema de regulació de les cases d'apostes, però no parla tan massa del que és la prevenció de l'addicció, la prevenció del joc i sobretot en menors, i per tant hem introduït una sèrie de millores que considerem que eren interessants i eren molt bones per als valencians i les valencianes. I després propostes com la de que en les escoles els nostres alumnes i els nostres xiquets i xiquetes aprenguen sobre drets laborals, una cosa tan bàsica com aquesta, que a partir de 16 anys t'has d'enfrontar al món laboral si ho decidisses, no? I que arribes ahí que te posen un contracte davant de tu i no sàpigues identificar ni llegir el que estan dient, perquè són coses molt tècniques i molt que només entén una persona que a més ha estudiat dret laboral. Ni tan sols a vegades gent que ha estudiat dret sap identificar i llegir un contracte, no? Nosaltres, per tant, volem que la gent, quan arriba al món laboral, arribi preparada i no depenga només de que hagis tingut un pare sindicalista o un familiar sindicalista que t'informe, no? I per tant és importantíssim el paper que fan els sindicats, però també és important que els xiquets i les xiquetes, quan passen a complir 16 anys i poden entrar al món laboral, estiguen preparats i preparades. Que puguen ser responsables de saber quins són també els seus drets, no? Perquè si tan sols ho saps és molt complicat enfrontar-te a això. Clar, és que jo crec que un dels principals problemes que tenim avui en quant a l'explotació i la falta de dignitat en el treball i de les condicions laborals és moltes vegades el desconeixement, perquè n'hi ha moltes lleis que ens protegeixen. És cert que hi ha hagut retrocessos en els darrers governs de Zapatero i del Partit Popular, però encara n'hi ha molts drets que tenim com a treballadors i treballadores, i per tant cal que es garantim, i quan més gent es conega, més se garantiran aquests drets. Bueno, doncs això seria un poc el paper del grup parlamentari, però tu eres el síndic del grup parlamentari, eres el portaveu, d'alguna manera també tens un poquet la responsabilitat, entenc, de coordinar
i m'agradaria saber com és concretament, com ha de ser en esta legislatura aquest paper de ser síndic. Bé, pues, el paper del síndic és un poc el director, no? El director de l'escola, que té una sèrie de companys que formen part del que diríem que és el Consell Escolar, que són els meus companys diputats i diputades, que al mateix temps són diputats i exercicen de diputats, no? Seria el seminari mestre, que forma part del Consell Escolar però també és diputat. En aquest cas, tots els mestres formen part d'aquest Consell Escolar, que són els diputats i les diputades, i al final jo el que faig és dirigir, exercir i controlar que es complisca tot allò que m'ha acordat en el Consell Escolar, que són les reunions de grup parlamentari. Per tant, jo crec que és un paper fàcil perquè al final acordem entre tots i totes quin ha de ser aquest paper del grup parlamentari i jo simplement és allò que m'ha acordat que es complisca, controlar-ho, i després sí que tinc un altre paper que és el de relació amb la resta de grups parlamentaris que ahir pues, a vegades és més complicat, no? Perquè a vegades tens friccions amb els socis del Botànic que cal solucionar, no perquè les tinga jo, sinó perquè a vegades entre els propis diputats que són portaveus d'una comissió han presentat una iniciativa que en la resta de grups genera alguna fricció i n'hi ha que buscar com la llimem. També és cert que n'hi ha vegades que per aprovar alguna cosa necessites no només els vots del Botànic, que són una majoria absoluta, sinó que has de buscar vots en altres grups, i aquestes negociacions són les més complicades perquè també és cert que vivim en un moment de molta crispació política, de molta tensió, i més després no és igual la meva relació que tenia amb Alexis Marí o amb Mari Carmen, quan eren els síndics de Ciudadanos, que la que pugui tindre ara mateixa en una persona que és incendiària, que és prou vehement i que té una manera d'actuar com és Toni Cantó, no, per exemple. Aleshores, això també n'hi ha que saber-ho fer, n'hi ha que modular-ho, n'hi ha que saber actuar en cada moment, n'hi ha que saber com dirigir-te a aquests grups. I bueno, també és un poc la meva tasca, no? És un poc, jo crec que no he estudiat mai psicologia, però a vegades cal aplicar la psicologia segons a qui vas a parlar o a qui t'enfrontes, has d'utilitzar una manera o una altra, no? Al final lo important és arribar a acords i que puguem progressar com a societat. No sé si estaràs d'acord amb mi, però n'hi ha molta feina invisible en les Corts Valencianes, molta feina abans de que una proposta sigui aprovada. I més en una legislatura com és esta i com va ser l'anterior, en la que, i mai per part de Compromís mai ha pogut ser així, no? Però que no pots aprovar una cosa per tu mateixa, sinó que has de pactar sempre allò que vols que s'aprovi i que se dugui endavant. Sí, jo crec que això és una de les coses més frustrants, no? Que clar, tu dius, a partir d'avui eres diputat, assistes en la teva acta, i dius que bé, soc diputat, per fi puc canviar coses, puc elaborar normativa, puc elaborar propostes que transformen la realitat, allò per lo que jo sempre he lluitat, no? I arribes ahí i de sobte te trobes en que eres un grup de 17 d'un Parlament de 99 que per aprovar una cosa normalment necessites 54 vots, en aquest cas menys perquè quan sumes més de 50 ja tens la majoria, però necessites ahí una quantitat de consensos que per el teu grup aleshores no pots aconseguir i per tant és molt de treball. I molta gent pensa que el treball dels diputats és simplement el dia del ple o el dia de la comissió, però abans de tot això tens un treball molt gran de xafar territori, de parlar amb moltíssima gent. Tu mateixa vas xafar molt el sud, vas treballar molt el tema de Kellys, vas treballar molt el tema de Càtia, perquè me'n recorde que van fer ahir una roda de premsa en Alacant per explicar el seu tema, vas demanar molta informació per a poder ajudar en aquest cas i en molts altres, i algunes coses d'aquestes van servir i altres coses en aquest moment no van servir però poden servir en un futur. Jo crec que això també és important i que tot aquest treball que fem per darrere, encara que al final en un plenari no arribi al fruit que nosaltres voldríem, com el treball que es va fer en la llei de memòria històrica, que n'hi ha algunes coses que al final no van eixir, però altres sí. Vam aconseguir algunes coses que pensàvem que no anem a aconseguir i al final vam aconseguir. Aleshores jo penso que la gent ha de saber que n'hi ha molt de treball darrere, que els diputats i diputades fem molts quilòmetres, fem moltes hores, que quan estem en el plenari precisament és quan menys estem treballant, perquè estem parlant d'uns temes molt concrets que s'han decidit que van a aquest ple, però que quan estem fora estem treballant moltíssimes altres coses, fent de mediadors en altres qüestions. I sí, és una feina que si vols treballar tens molta feina que fer, no s'acabaria mai, no? Vaja.
però que a vegades és fructífic, a vegades no, i a vegades has de fer un treball que te pot servir d'ací 4 anys o d'ací 8 anys per a continuar-lo. No? Bueno, és habitual les nostres entrevistes que ens arriben per part de militants preguntes directament que volem formular als nostres convidats. No sé si pots mirar el teu telèfon mòbil. Vaig a mirar, a veure Si t'ha arribat alguna pregunta. A veure què diu per així. Sí, tinc una pregunta d'Helena Malonda, sembla que és. Hola, Fran. Hola, Marian i Amadeu també. Ahí vull llançar la meva pregunta. Fran, tu que vens del moviment LGTBI de base, de la participació juvenil també, com recordes els motius que el van fer dur a terme un pas i implicar-te també a nivell partidista? Són els mateixos? Dialogues amb aquests motius? Han evolucionat a mesura que tu també has anat canviant, que ha anat augmentant el teu grau d'implicació partidista i també institucional? Una abraçada. Bueno. Qui és Helena? Helena Malonda ha sigut una companya en la meva militància política en el blog i en Compromises dels meus inicis, perquè ella formava part del blog jove quan jo vaig entrar. Em va acompanyar molt en el procés del Consell de la Joventut i des d'aleshores em va acompanyar després també en les meves executives com a secretari general del blog jove. Va ser una peça fonamental en aquests anys i després també vam tenir un moment de convivència en el pis, no? En el que ens va canviar molt la vida als dos. No? Ella per unes coses i a mi per altres, però la veritat és que he viscut moltes coses amb ella i és cert que fa temps que ella s'ha retirat un poc de la vida política de primera línia i està en altres àmbits també fent política, no? Perquè la política es fa des de molts àmbits. I sobre la pregunta que em fa Helena, va molt relacionada també amb com vaig començar en el blog, no? Perquè jo vinc del moviment LGTBI. El moviment LGTBI és una manera d'activisme, és una manera de fer política, com dic, que se poden fer política de moltes maneres. És un activisme social en el que intentes transformar la realitat a través de lo social, no? De fer actes, de fer performance, de fer campanyetes per a millorar un espai xicotet de la vida. En aquest cas nosaltres ho fèiem per a normalitzar, no m'agrada molt la paraula normal, no? Però s'utilitza molt aquest terme, la normalització del fet LGTBI, no? Del fet que n'hi hagi persones lesbianes, gais, transexuals, bisexuals, intersexuals, que formen part de la nostra societat però que vivim en un món que és molt binari i en el que normalment no tenen cabuda, no? Ni en la manera que tenim d'actuar ni en la manera que tenim ni les pròpies lleis en reconeixen. No? Però també, quan estàs en aquest món, també trobes a faltar moltes vegades que aquest activisme social vinga acompanyat també de les institucions i que des de les institucions se modifiquen normes, se modifiquen lleis per a que tot allò que tu estàs treballant també acabi tindre un ressò en les lleis que acompanyen, no, en aquest canvi. I jo que em va impulsar un poc allò a participar més de la política activa i a través del Consell de la Joventut va ser que vaig conèixer a Helena Malonda, vaig conèixer a més gent del blog jove, en aquest cas Pere Fuset, no? Per exemple, i la veritat és que dins del Consell de la Joventut, que tu coneixes molt bé, que és un àmbit prou plural també, en el que te trobes a gent de noves generacions, del Partit Socialista, d'Esquerra Unida, de moltes associacions catòliques, no catòliques, scouts, juniors, associacions esportives, la veritat és que dels partits polítics que jo vaig conèixer en aquest moment, en el que més m'identificava era el blog jove. I no m'ho vaig pensar dues vegades a l'hora de voler donar aquest pas cap a la política mentre encara continuava en el moviment LGTBI, però vaig dir, vaig donar el pas, vaig a clavar-me en el blog jove i vaig també a fer activisme LGTBI però des del blog jove, no? I una cosa va portar una altra i així estic, he acabat sent síndic del grup parlamentari de Compromís a les Corts Valencianes. I aprovant lleis molt importants per a les qüestions LGTBI. Exacte, al final vaig tenir 4 anys en l'oposició treballant molt, presentant iniciatives en aquest sentit que no me n'aproven ningú al Partit Popular i després tota aquesta feina em va servir molt per a la legislatura del canvi poder introduir totes aquestes coses que havíem treballat prèviament en les lleis
més avançades de l'Estat en matèria LGTBI i en matèria trans. No? Bueno, estàvem parlant, Fran, de com va ser el teu inici en la política de partit, com vas decidir que el Bloc Jove era l'organització en la que volies militar, com era el bloc al que te vas afiliar i com és el bloc que existeix a dia d'avui? Bueno, pues en el moment en què jo em vaig afiliar, la veritat és que ja me costa recordar-ho perquè ja fa molt de temps, no? Però clar, jo recordo que en aquests moments estàvem ja en precampanya electoral de les eleccions del 2007 i recordo que un dels primers actes que vaig anar era un acte en el Palau de la Música, crec que era així, en el Palau de la Música en el que es presentaven els candidats, no? I en aquest moment ja era el primer compromís, aquell compromís fallit, no? I recordo que en aquest acte ens presentaven només els candidats que eren del bloc. En aquest compromís anàvem també amb Esquerra Unida, amb tots els verdes, que era republicana, era una cosa que intentava aglutinar tota l'esquerra, però ja veus que com començava la cosa, que ja es presentaven els candidats de manera per separat i tal, no? I jo crec que des d'aquest moment fins ara ha hagut una evolució molt gran, no? En quant a aquesta capacitat de col·laborar de manera més efectiva i eficient amb altres partits de l'esquerra valencianista, a tenir un compromís que no és perfecte, però és millor que allò, però almenys fem coses conjuntes, tenim un funcionament, jo crec que en el grup parlamentari exemplar en quant a això, i diguem-ne que vaig entrar en un partit que parlava de moltes coses, però que no arribaven tant a aquestes coses, i crec que ara estem en un partit que parla d'aquestes coses i a més aquestes coses arriben, no? Encara que jo crec que hauríem de poder parlar de moltíssimes més altres coses per arribar a més sectors de la societat. Però crec que fins a aquest moment el partit havia tingut una imatge que jo crec que no era just tampoc respecte al que era, però crec que en tot aquest temps hem millorat tots gràcies a l'esforç de moltíssima gent i hem sumat a moltíssima gent al projecte. I per tant crec que hem millorat moltíssim, i el Bloc Jove ja no es diu Bloc Jove, es diu Joves PB, també s'han ampliat les bases, han arribat a més sectors juvenils i per tant jo crec que hem evolucionat positivament en allò que ha d'avançar un partit, que és intentar arribar a totes les capes de la societat a la que vol representar. En algun moment, durant aquests anys, t'hem escoltat parlar i inclús reclamar que Compromís havia de ser una organització única, que havia de ser un partit únic. Jo no sé si a dia d'avui continuaries defensant el mateix o reclamant aquesta mateixa qüestió. Bueno, aquella resolució, realment el que demanava, conjuntament amb altres càrrecs del bloc, era un congrés de Compromís, en el que jo crec que ahir hauríem d'haver decidit entre tots i totes quin model volíem per a Compromís. Podia haver sigut una federació, pot ser de moltes maneres també, és que a vegades pensem en una federació que és, jo què sé, Esquerra Unida era una federació, sí, però pots tindre un model de federació com el que tenen les cooperatives valencianes, en els que els vots no van respecte a cadascú, sinó tenen un vot ponderat, etc. Jo no sé quin hauria sigut un model, a mi m'agradaria que hem tingut un model que ens hagués donat una seguretat jurídica que a dia d'avui encara no tenim, en quant a alguns tipus de decisions, ja no tenim ni tan sols Consell Nacional. Recordo que això es va portar a un Consell Nacional, pot ser que fos el darrer, i es va aprovar, però no es va aprovar per els 2/3 necessaris per a que es fera aquest congrés. Jo continuo pensant que necessitem avançar en això, necessitem avançar en la fórmula que doni garanties jurídiques a tot el món que forma part de Compromís, que doni capacitat de participació més enllà de l'àmbit local o comarcal a tota la militància, siga del bloc, siga d'iniciativa, siga d'Esberts o siga de gent de Compromís, i per tant, en el moment en què millorem això i n'hi hagi aquestes garanties jurídiques, també millorarà el funcionament de Compromís, que moltes vegades, per culpa d'això, de no tindre aquestes estructures de partit, encara que sigui una federació o encara que sigui una altra cosa, ens fa que siguem més lents a l'hora de respondre a determinades qüestions i que la presa de decisions siga molt complicada. Jo crec que la presa de decisions pot ser plural i al mateix temps ràpida, i per tant hem de ser eficients en això, i això comporta que tinguem un funcionament
I jo no diria més democràtic, perquè democràtic ho és tot, no? Tenim una democràcia, però la democràcia que tenim podem millorar-la en moltes qüestions, però el que hem de fer és que tinguem garanties a l'hora de funcionar, i això és importantíssim per a que qualsevol persona que se'ns acosta al projecte es senta totalment integrada i amb plenitud de drets. Si fem cas a les veus més crítiques, sobretot que n'hi ha en el blog, se sent de tant en tant que el valencianisme ha quedat diluït dins de Compromís. Tu què penses d'això, Fran? Bueno, jo crec que al contrari, jo crec que cada vegada Compromís està més impregnat d'aquest valencianisme. Crec que un dels grans èxits de Compromís és que la gent, tot el món que forma part de Compromís, ha assumit el valencianisme del blog, no? Cosa que segurament si no hagués existit Compromís hagués sigut el blog l'únic partit valencianista, però hem aconseguit que en allò que és una coalició, que és Compromís, en la que formem part diversos partits i gent que no forma part de ningú dels partits, assumisquen aquest valencianisme que mantenim des del blog. Jo crec que hem avançat en moltíssimes coses. Estem a punt de que entre les Corts Valencianes una llei de funció pública que parla de la capacitació lingüística de tot el funcionariat. És cert que serà proporcional al càrrec que ocupen, però almenys estem dient ja que tot el món haurà de tenir una determinada capacitació. Ja estem parlant del C1, C2 o B2, però estem ahí, no? Cosa que fins ara no estava. Hem aconseguit tindre una televisió pública en la que la llengua vehicular és el valencià. Tenim ahí una proposta de llei electoral que no s'ha aprovat, però no perquè no ho vulguem nosaltres, sinó perquè requereix 2/3 de les Corts Valencianes, una llei electoral que seria la més avançada de l'estat espanyol, que a més elimina la barrera electoral i que, justament per culpa de les forces jacobines, centralistes, no volen que s'aprove, no? I ahí estem. Ara és un bon moment, potser, de tornar a plantejar-la, perquè potser Ciudadanos en aquests moments s'ho repensa, no? En aquests moments que estan de capa caiguda, per a no caure en aquesta maledicció d'aquell que no vol aprovar la llei, no vol eliminar la barrera electoral, acaba caient per baix d'aquesta barrera electoral, igual seria un bon moment de plantejar-los esta proposta. Però per a mi fer valencianisme també és preocupar-te per els problemes de la gent que viu així, treballa així, o simplement passa per així, per la nostra terra, en un moment determinat de la seva vida, no? I això es nota molt en les polítiques socials que hem fet. Fer política social que millori la vida de la majoria de la gent que viu així a la nostra terra, per a mi és fer valencianisme i fer polítiques com les de la millora del sistema de dependència, que ha sigut brutal. N'hi ha el doble de gent introduïda en el sistema. El xarxa llibres, ara que cap xiquet i xiqueta valenciana ha de preocupar-se per pagar els llibres quan comença el curs. Qüestions com la universalització de la sanitat pública, que van ser un territori pioner en aquest moment en fer-ho. Jo crec que això també genera valencianisme, en el sentit que genera una marca valenciana d'un model polític i democràtic de benestar que ens pot fer sentir orgullosos als valencians i valencianes, i a més cohesiona a tota la societat, i si una societat cohesionada és molt més fàcil que sigui capaç d'assolir nous reptes i entre altres, si estem cohesionats ens podem preocupar, perquè si la gent no té ni què menjar ni per a poder viure, és molt difícil que es preocupe per millorar altres qüestions com el nostre model democràtic o que es preocupe d'altres reivindicacions com és el finançament, que al final és un dels culpables de que visquem pitjor, no? Però si ja vivim molt mal no pots preocupar-te d'això, et preocupes per viure millor, no? I el que hem de fer és tenir una societat cohesionada per a poder construir un país valencià fort que sigui capaç de reivindicar altres qüestions, no? Qual seria aquesta clave per a que el valencianisme pugui aplegar a més capes socials de les que ha arribat fins ara, inclús a territoris en les que encara ens costa arribar? Jo crec que punts claus d'això, un punt clau jo crec que és sempre parlar dels problemes que afecten a la gent, no? I més que parlar-ne, perquè molts parlen però no porten solucions, aportar solucions a aquests problemes. Crec que aquest és un punt clau que ens hauríem de centrar, hem de tindre respostes per a tots els problemes que té la societat valenciana, i això implica que has de parlar de tot i has de tenir una resposta per a tot. I després també, com tu dius, hem d'arribar a tot el País Valencià. El País Valencià és el que és
i la realitat que tenim en el País Valencià és la que tenim. Ho tens en l'interior, ho tens en el sud del sud i hem d'atendre també aquestes realitats. I el valencianisme ha de ser capaç de poder combinar les dues qüestions. No pot ser que perquè una zona sigui castellanoparlant ahí no pugui entrar el valencianisme. El valencianisme, jo què sé, jo tinc familiars en Énguera i se senten valencians com nosaltres, no? I per tant el valencianisme no pot excloure les zones castellanoparlants, hem de treballar també en aquestes zones, hem de buscar respostes als problemes que té la gent d'aquestes zones i aportar-li les solucions. Zones que en molts casos són de moltíssima població del propi País Valencià, no? Aleshores, sí, jo crec que seria encertat, no? Anar caminant per ahí. Estem ja cap al final de l'entrevista, me queda l'última pregunta i la pregunta va en clau del Congrés del Bloc. Què esperes del pròxim Congrés del Bloc i serà adient fer refundació o no? Bé, jo no sé si la paraula és refundació, però crec que va molt lligat al que t'he estat comentant ara mateixa, no? Els congressos solen ser moments en què la gent tendeix a parlar molt cap a dins, a parlar molt de l'organització i a parlar molt dels llocs que se van a repartir dins de l'executiva i del poder, no? Qui va ostentar el poder dins del partit. Això és important, perquè també qui ostenta el poder també és qui ha d'executar allò que hem acordat políticament en el Congrés. Però jo crec que este Congrés ha de ser el Congrés de l'obertura a tots els sectors de la societat, de l'obertura a poder dirigir-nos a tots els valencians i les valencianes, sobretot a la majoria, no? I als més vulnerables, i hem d'aprofitar aquest congrés per obrir-nos en aquest aspecte, hem d'aprofitar el congrés per donar resposta a tots els problemes que tenen avui en dia tots els valencians i valencianes. Jo crec que això és el valencianisme del segle XXI, que hem de donar resposta als problemes de sempre, corredor mediterrani, inversions, finançament, cultura, llengua, però també hem de donar resposta als problemes socials que té la gent en el segle XXI, que en són molts. L'addicció al joc, la pobresa, la lluita contra el canvi climàtic, contra totes aquestes coses hem de tindre respostes, també l'amenaça del feixisme, no? Totes aquestes coses jo crec que hem de donar resposta des del Congrés, i este Congrés, a més, com és un congrés que hem fet obert, a mi sí que m'agradaria fer una crida a que tot el món que tinga ganes de transformar la seva realitat més pròxima, que este és el partit ideal per a fer-ho i que ara tenim una oportunitat a més de participar en el seu congrés, que a més serà un congrés, com he dit, que ha de ser potent i per això es diu de refundació, no? S'ha parlat molt d'això, jo no sé si és la paraula que n'hi ha que dir-li, però sí que n'hi ha que aprofitar aquest congrés per a fer totes aquestes coses. Pues Fran, hem plegat al final. Moltíssimes gràcies, ha sigut tot un plaer tornar a trobar-me amb tu i continuar fent coses i tindré este ratet per poder conversar. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, encantat, i a veure si d'ací un temps tornem a 3D.